Volíem fer un restaurant i llavors una de les coses que volíem era que tingués el mínim impacte a nivell de a nivell mediambiental. I llavors des del principi vam fer la construcció bioclimàtica, després vam començar a fer temes d'eficiència energètica i també després al cap d'uns anys vam començar a apostar per l'agricultura ecològica i actualment són una mica els quatre potes, no? Arquitectura bioclimàtica, eficiència energètica i energies renovables, matèria prima ecològica i reducció i minimització dels residus. I ja des del principi vam voler fer una obra amb criteris d'arquitectura bioclimàtica, que el que vol dir és que quan fas l'obra tens en compte que de construir l'edifici buscant el màxim de confort amb el mínim despesa energètica. En el nostre cas ha anat molt bé, ja ha permès que no tinguem aire condicionat, per exemple. La calefacció la tenim amb solar tèrmica i reforçada amb gas per quan no arriba l'escalfor del sol. I a part també està dissenyat perquè a l'hivern l'edifici rebi els rajos de sol i s'escalfi i a l'estiu els rajos de sol quedin lluny del que és la construcció. I això fa que a nivell energètic de la part de calefacció funciona molt bé. A nivell d'electricitat hem fet mesures d'eficiència energètica i tota l'energia que ens falta per necessitem per consumir, la comprem a Som Energia. La part que no som autosostenibles és en la part de la cuina, que és gas, i aquesta de moment no hi ha la manera de fer-te el gas.